posar sobre paper quines són les principals actuacions que volem fer de tots els àmbits, que serveix, que té diversos objectius i té diversos avantatges el fet de fer-ho així. Una és que obliga una reflexió profunda de tots els regidors i de tots els membres de l'equip de govern, d'escriure, de sintetitzar, de posar d'una manera escueta i fàcilment interpretable què és el que volen fer durant aquests 4 anys, què és el que volem fer com a equip de govern durant aquests 4 anys. Dos, això facilita la transparència i facilita l'avaluació per part de la ciutadania de quina ha estat la tasca d'un equip de govern. Amb això la gent podrà saber del que ens hem compromès a fer, què és el que hem pogut fer i què és el que no hem fet. Estem contents del que va passar en el mandat passat, on teníem 145 accions, nosaltres dèiem absolutament avaluables, o 140 i pico d'accions, 140 i escaig d'accions perfectament avaluables, i llavors nosaltres, en plena honestetat, és a dir, intentant dir realment el que es podia demostrar, deien que pràcticament un 82% les havíem aconseguit, que algunes de les que no havíem aconseguit passarien en el nou pla de govern i ara ja figuraran en aquest nou pla de govern, i que altres podíem explicar perquè no havíem estat capaços de fer-les. Ara, d'aquestes 140 i escaig, passem a gairebé 400 accions de totes les àrees de l'Ajuntament, estructurat amb objectius i després objectius que volem aconseguir i accions concretes, i que nosaltres ens veiem capaços de tirar endavant. És un pla de govern que hem treballat, que podíem haver anat més de pressa, que el podíem haver presentat fa fins i tot uns mesos, però que hem volgut fer amb calma, que hem volgut pensar-nos bé el que posàvem aquí, que hem volgut que fins i tot des del punt de vista de com queda, doncs sigui fàcilment comprensible per tothom. Per tant, facilitem una vegada més la comprensió i l'avaluació per part dels ciutadans del que volíem, que hem compartit amb l'oposició. Entenem que l'oposició, doncs, diu, és un pla de govern i és una responsabilitat de govern, però que hem compartit amb ells i els hi hem deixat un temps per si els hi semblava que convenia, doncs, incorporar-hi algunes coses més, i és un pla de govern en el que estem absolutament compromesos a tirar endavant. Seguirem amb la dinàmica que cada any, el dia, aquell famós dia que fa un any que vàrem fer eleccions, el divendres, doncs, de fer una explicació de com veiem la ciutat, de què és el que estem fent, de què és el que està passant, i sempre, doncs, fent referència en aquest pla de govern. El presentarem al ple, en donarem compte al ple, a la tarda crec que serà, doncs, molt més interessant, perquè cada regidor explicarà específicament, no tot, sinó un resum, ja els diem curtet, de les accions, perquè explicar 400 accions donaria per molt, però cada regidor explicarà responsabilitzant-se, doncs, del que ha set la redacció d'aquest pla de govern. Això és un document viu, és a dir, aprovem avui el pla de govern, però estem disposats a modificar-lo, a repensar el que haguem de repensar, a afegir-hi coses, a treure coses, si és que en un moment determinat, en la línia del que dèiem, el fer, doncs, el recompte final, que dèiem, hi ha coses que no hem fet perquè té una altra explicació, perquè hi ha una explicació raonable de per què no les hem pogut fer, perquè depeníem d'altres administracions, pel motiu que sigui, doncs ho considerem un document viu. A l'avaluació de l'anterior pla de govern hi ha un 82% d'accions que nosaltres donem per fetes, queda un 18% que no. Jo crec que gairebé totes aquestes podríem explicar per què no. Aquí pot passar que si la Generalitat o l'Estat diuen no, doncs en sortirem. Però jo crec que això no podem renunciar a que la variant, que és una de les obres més importants que necessita en aquest moment la ciutat, jo crec que més urgents, doncs que no figurin aquest pla de govern, i ens hi posem una data perquè volem que comencin. Així com en el mandat passat van dir, volem que tots els papers estiguin fets, i al final van dir, mira, no ens n'hem sortit perquè encara queden les al·legacions de Madrid i no sé què, no sé quantos, ara posem dates perquè entrin les màquines, i si no entren, doncs mira, direm no i explicarem per què, ho reconeixerem i explicarem per què, però hi treballarem, i jo estic amb la línia de que aconseguirem que comencem a fer màquines, que comencem a veure moure terra per fer aquesta variant tan necessària. Tot el que volem fer està posat aquí, i si alguna cosa no ens en sortim, ja ho direm al final, però no renunciarem a res. Tot el que està aquí volem que es compleixi, i tenim el convenciment que ho complirem i que serem capaços de complir-hi, i ens hi dedicarem tant com podrem. Però no puc prioritzar si és primer els camps de futbol que fer al final, no, els hem de fer els a tots dos.
I la variant, doncs també l'hem de fer-la. Ah, que alguna cosa doncs se'ns quedarà en el tinter, ja hi estem d'acord i assumim això i ens responsabilitzarem i intentarem explicar per què alguna cosa no s'ha pogut fer, però de moment no renunciem a res ni prioritzem res.